La festa de Sant Cristòfol és una celebració que Cardedeu va recuperar gràcies a l'Associació de Veïns. D'això en fa 20 anys. Des d'aleshores, un dia com avui, cotxes de totes les marques i tots els models es concentren al centre del poble. Aquesta concentració ha ajudat a revifar la participació en moments en què semblava que baixava. Va haver-hi un moment que semblava que baixava una mica, però bueno, ara ens venen molts cotxes antics, aquests cotxes clàssics, que li donen molta vidilla, i han passat, jo diria que quasi els 100 cotxes. Ens agradaria que vingués més gent, el que passa que aquest any hem agafat un dia de molta calor i suposem que la gent ha preferit anar a la platja que no venir. Des del passeig Mestre Alexandri, els automòbils han fet via fins a la plaça de l'Església. Allà el mossèn els esperava per beneir-los acompanyat del repic de campanes. Diuen que la benedicció protegeix dels accidents de cotxe. Per finalitzar la celebració s'han reunit al voltant d'un centenar de persones en una arrossada popular. Amb la panxa plena, l'associació ja comença a treballar en la propera festa, la de Sant Corneli.